En el seu inici va ser la línia de ferrocarril dita de la Vall de Safán, que anava de la Puebla d'Híjar fins a Sant Carles de la Ràpita, si bé mai va passar de Tortosa. La primera vegada que hi vaig pujar tenia més o menys 5 anys. El sentiment que em va donar era com si fos un tren d'aquestos de l'oeste. Quan era petita vivia al mas, al costat de la via, i cada nit a les 8 de la nit ve a passar un tren, un color gris platejat. El tren se coneixia vulgarment com el Sarmentero, perquè dient que passava per un paisatge de vinyes, quan en realitat apenes les tocava. Hi ha uns paisatges preciosos. Si els saps apreciar, cada dia és diferent i veus alguna cosa nova. El tren va deixar de funcionar al setembre de l'any 1973. La Via Verda és un antic trajecte ferroviari en desús, renovat, acondicionat per l'ús del cicloturisme, per anar amb bicicleta, a cavall o a peu. És un tipus de turisme sobretot enfocat a fer amb família, per la seva baixa dificultat. Travessa les comarques tarragonines de la Terra Alta i el Baix Ebre, paral·lels al massís del Port, pel costat de la llera del riu Canaletes, i anem passant per molts túnels i viaductes. Arribem fins a Tortosa, on podem continuar pedalant, agafant el GR99 fins a arribar al mateix mar.